El bicibús és anar tots plegats a l'escola amb un recorregut, amb un itinerari, en el qual s'inicia en un punt, en aquest cas el Parc de la Marina, va pujant per tots de la Riera i anem recollint diferents famílies que volen anar tots plegats cap a l'escola. En aquest itinerari, amb una app especialista, i fem servir ciclocarrers o carrils bici. Aquesta iniciativa s'emmarca en el Pla de Mobilitat Sostenible de l'Ajuntament i en el foment de la bicicleta com a vehicle de transport i de mobilitat quotidiana dins d'aquesta ciutat. Té molts avantatges. A part que un fa salut, és saludable, no emet CO2, no col·lapsa als voltants de les escoles. Si nosaltres aconseguim que els entorns de les escoles tinguin menys soroll, no hi hagi cotxes, hi hagi menys pol·lució, doncs tot això sabem que intervé directament a l'èxit educatiu perquè hi ha molts estudis que ho certifiquen. Però a part d'això, sabem que els nens i nenes que arriben, per exemple, en bici a l'escola, doncs hi ha una situació de relax més important que quan vas amb cotxe, que això també intervé. Llavors, fent carrils bici, intentant pacificar el trànsit de l'entorn de les escoles, repensant els entorns de les escoles i afegint aquest projecte, doncs crec que podem caminar cap a una Viladecans molt diferent i molt més respectuosa amb el medi ambient. Me ha gustado mucho y cuando que estaba en casa la hemos inflado y cuando que estaba a medio camino la hemos tenido que inflar otra vez porque no estaba bien inflada y me gustaría volverlo a repetir. Me parece una iniciativa estupenda para fomentar el deporte, para los niños estaban súper contentos esta mañana, súper ilusionados con venir con la bici. Y la seguridad con la que veníamos, gracias a los de la organización, la verdad es que fantástico. Muy contenta y deseando repetir.